té una sorpresa? Sí, sí, bueno. Però aviam. Disciplinat. Aviam, que aquesta persona que he portat està aquí esperant un rato. Però cada setmana l'entrevista s'anuncia amb un vídeo. Sí. Doncs anem a veure el vídeo. Si empieza el vídeo. Anem a veure el vídeo. Ah, vale, aquí, vale. No, no escoltem l'àudio. Hola, amigues, amics, aquí, baja, ahora. Aquesta setmana no tinc convidat i sembla ser que ni jo mateix ho sabia, però la convidada sóc jo, la golfa. Espero que la gent s'hi hagi escoltat l'àudio. Bueno, has bueno. vist? Aquesta setmana l'entrevista és la Laura, Rovira. La Laura Rovira, l'entrevista. Hòstia, m'encanta el moment de... Mira què porto, mira què porto. Què porta? Un guió, porta un guió bastant llarg. Mira, és la primera entrevista que faré jo, La Laura volia sortir aviat. Ja, ja m'ho han dit, ja. Vinga, va. Bueno, senyoreta Rovira, aquesta setmana que no té entrevista, vostè és l'entrevistada, perquè com que normalment ara té molts seguidors, molts polítics que li llepen el cul... Un moment, boig per tu, quitar-ho. Si no, ja, seriedat. Doncs la gent, l'audiència, et vol conèixer una mica més. Vinga, va. Vinga, a veure, comencem el món radiofònic. D'on comença aquesta relació amb el món radiofònic per part de vostè? D'on comença, Laia? No comença ara. Ella ho ha de saber. Era millor la seva vida. Sí, sí. On comença? Argentina, igual? Ah, per tu sí, és veritat, sí. Pues me'n vaig anar d'Erasmus a Argentina amb aquesta persona. Ah. I allí em va començar a agradar més la ràdio que a la carrera de Barcelona. Jo recordo que tornava de classe, perquè anàvem a classes diferents, a escoles diferents, i tornava i deia, pues aquesta d'esto de ràdio sí que m'agrada. Perquè era tot pràctica, llavors va començar a Buenos Aires. Ah, però vas anar a Barcelona a estudiar, Sí, a l'Autònoma. Ah, no a Tarragona, i per què això? Per anar-me'n. I què vas estudiar? Periodisme. I es queixava de vostè perquè se'n va anar a Reus. Bueno, perquè no hi havia estudis aquí. Que fort, I a Barcelona també, Que bueno, fort. De petita et volies dedicar a això o tenies altres mires? Mira, de molt petita també em sorgia al cap advocada. Ui. Ah, advocada, com després el Viñuales. Després ja vaig començar a cremar contenidors, ja tenia problemes amb la justícia, i vaig dir, no, millor periodista. Una golfa aquí de... Perquè jo tinc 66, tu quina edat tens? Ho dic o no? Ah. És el teu programa. Bueno, no, quants em posa, senyor Ramon? Bueno, no gaire, 20 i alguna cosa, no? Molt bé. 22, 23, 21, pugi. 24, pugi. Una mica més? Que això és precio justo, això. Pugi. No, ara ja ha perdut. 26. Ah, cap a 27. Que per cert, quin signe és vostè, senyor Ramon? Jo Tauro. Tauro? Vas Tauro, eh? Sembla, no sé. Ella Leo. Jo Leo, el millor signe del... No. Sí. No. Sí. És bessons. Bueno, però això... Ara es diu golfes, però abans es deia Mafalda i sortia ella, també. Sí, efectivament, era Míriam. Em van fer fora. Explica. No, que mentida, No, o sigui, es va acabar... No. Mafalda, perquè ets molt fan, no? Sí, efectivament. Es va acabar una època i, bueno, aquí la reina de la ràdio... La van ascendir. Sí. I golfes en plural, perquè què? Estava previst que participessin. Clar, home, tots som golfes. Tots. I al final vostè només. També és una mica golfo, eh? No pas. Sí. Bueno... Golfes en plural, per què el nom? Aviam, per les golfes dels edificis? Home, o per... perquè així també juga, dient perquè el nom també, Laia. Sí, però és que el nom me'l va robar. Tot acaba amb la Laia, Li va robar el programa d'ella. No, a tu no, li vaig robar a la teva parella. Sí. Bueno, va ser conjunt perquè ella buscava nom pel programa, vam anar a sopar, peixet fregit. Molt bo, la veritat. A Torredembarra. Ah, bueno, que també... a la plaça. També està molt bé. I no trobo un nom, i jo dic, com es diu, que et vaig dir, desvan en castellà, que no em surt, per dir un trastero. No, això ho va dir el David. No, jo vaig dir en castellà, i ell ho va dir, jo vaig dir en català. Bueno, i va dir golfes, i llavors es va quedar golfes. Ja, em va agradar golfes, sí, ja està. Golfes, està guai. I jo no cobra res, Bueno, no has registrat el nom. No he cobrat res d'això. Ara estaries cobrant, tot el que cobra ella. Que és zero. Bueno, no fa zero. A veure, parlem d'amors. Parlem d'amors. De moment, l'únic amor que tinc conegut és amb la cervesa. Ai, ja pensava que em diria... És amb la cervesa. Quan sorgeix aquest amor? Quan és la primera cervesa que et prens i que vas sentir? És que ja ho he oblidat.
la primera cervesa que em vaig veure l'he oblidat. Però sí que recordo que va haver un temps que no m'agradava, eh? Ah. O sigui, no rec... o sigui, de petita, eh? No sé, però... De petita? Sí, amb 5 anys... És de les que anava a les comunions replegant els gots. No, però això que als 16, 17 o així no, no era de veure molta cervesa, no? Però abans sí. Abans, bueno, no, però tampoc. Aviam, un altre amor que es coneix de la golfa és pels animals. Ara té una gossa, com es diu la gossa? Frida. Frida, molt bé. Com és la història aquesta? Com va sorgir? M'encanta. La va comprar, la va raptar, no, la va adoptar... No, no, no. Imagina't, la vaig raptar. No, no, no. Jo estava buscant una gossa per adoptar-la. Llavors, una amiga em va dir, tinc uns familiars que van adoptar una gossa a la Protectora de Tarragona, que sempre adopteu, no compreu, i no sabien que està embarassada. I tu? Va la gossa, senyor Ramon. Espantat. Llavors, va parir la gossa... I m'envia una foto i vaig dir, jo vull un cadell. I mira, i aquí ara està la Frida. Acció solidària. I com ho porta la gossa viure amb tu? Bé, jo crec que la que ho porta pitjor sóc jo. És que és un cadell, llavors, bueno, les meves hores diàries que dormo són entre 3 i 4 anys. És dels que es fan grans, o no? No, jo crec que no, perquè ara ja té 100 mesos i no crec que creixi molt més. Mitjaneta. Hem de dir que es va discutir el nom de la gossa amb una amiga. Ah, i també te l'ho robar. No, a mi no, a una altra que li volia ficar el nom a la filla. Però tot això quan estava a Argentina, anys abans, jo tenia la Frida. Li volia ficar el nom de Frida a la seva filla i va dir, si jo tinc un gos abans, me quedo jo el nom. Hosti, tu. Clar, jo vaig dir, no, tu fica la teva filla, jo li fica la meva gossa, que segur que la tinc abans. I efectivament. Frida és un nom de gossa, no? Més que de persona. Bueno, era una xica, no? Frida Kahlo. Una ceja. Però ara per ficar-ho de gossa. Molt bé. Ah, i ara vius a la Peralta. Correcte, ara baixa la peixateria, eh? Diu de mi, de Cala Romana, però ella vivia a la Mora. A la Mora, sí, sí, però no amb un xalet ni nada, eh? I ara tinc de veïna, sap a qui tinc de veïna? Aviam. A la Sílvia Petit. Tal por a qual. Has vist? Tal por a qual. I per què vas marxar d'allí de la Mora? Home, perquè havia d'independitzar-me, no? 26 anys, no podia estar amb uns pares tota la vida, no? Ah, i per què vas escollir la Peralta? Home, la vaig equivocar, eh? La Peralta, la Peralta... I tots eren pixums i vomiteres. Perdoneu-me. És la realitat. La Peralta és la millor. A mi m'encanta. Bueno, és on està l'ambient. On et toqui. És molt maca turísticament, sí. Per viure una mica xipi-xap. Xipi-xap. Bé. Si haguessis d'escollir la Mora o la Peralta, ara et posarem en una dicotomia. Les dicotomies del senyor Ramon. Clar, aquesta setmana jo voto granitzat, eh? Aquesta setmana ens preguntem, granitzat o horxata? Granitzat. Jo també granitzat, perquè l'horxata no m'agrada molt. Molt bé. Au, la Mora o Peralta? Vol despistar? La Mora. Oh. La Mora. Sempre la Mora. Per què tornaré a la Mora? Què és el millor i el pitjor de cadascuna? Bé, aviam. L'amor, el pitjor que té és la gent que va a l'estiu, bàsicament. I la part alta... La gent que va tot l'any. No hi ha gent que no... Sí, i bueno... Que però clar, és... l'estiu s'omple moltíssim. Sí, la part alta, el que vostè diu, igual la neteja, que està una mica feta una merda, així per dir-ho una miqueta suau. Sí, bueno... A veure, aquests regals que et porten els polítics... Jo sempre he deixat aquí el Tricoman, però estic esperant que vingui per tornar-li. Ah, per retornar-li. Sí, perquè crec que ell necessita més sort que jo. Ah, bueno. He vist aquí fora que tenen un altar ple de regalos. Sí. Ha vist el futbolín de Viñuales? Sí. Ella obliga els polítics, Laia, que li portin regals al principi de l'entrevista. Home, ja que els hi fa... Això es podria considerar suborn? No, no, no. No et subornen? No. No hi ha hagut cap regal. Perquè els regals te'ls donen a l'inici de l'entrevista, no al final. No sé si això et condiciona. No, para nada, no, no, no. No, vols dir? Si són més macos, són més suaus amb ells, si no, no. Això ho han de decidir ells, jo. Clar, amb el futbolín em vaig quedar sense paraules. Què he de fer? Molt bé. Aviam, si haguessis d'escollir el millor regal i el pitjor, au, a veure si es mulla. Sí, sí, ho tinc claríssim. El millor, el futbolín de Rubén Viñuales Calenta, que és el Xat 3, i el pitjor, el cartró de merda de Bons Comerç, que encara el tenim aquí, de Didac Nadal. Molt bé. Molt bé. Té clar, eh? Bueno, sí, sí, vaja. A mi, jo que sóc tan curioso... Curioso.
Voldria conèixer una mica els intríngulis d'aquest programa. Vinga, va. A mi m'han tingut aquí, podria dir, a la sala VIP, però no, és un quartutxo, m'han tingut allà amagat, eh? No és un camerino, no m'han posat pastetes, no m'han posat pastetes per fer l'espera, eh? Però bueno, com és el programa? Quan es prepara, quan tardes en fer una entrevista, quan surts a fer el carrer, com es fa tot això? Ara, parèntesi, li hem de demanar aquí a Espinosa, a veure si s'escolta, que fiqui un càtering, no? Oh, estaria bé. Estaria bé, ara no? Estaríem aquí menjant tant de clar, veure. Unes pastetes, alguna cosa de rotllo Sálvame, que estan aquí, que els de Sálvame berenen, doncs nosaltres, doncs mira, clar, sopem una miqueta, no? I tant. Digue-li vostè a l'Espinosa que igual a vostè li feia més cascament. Bueno. Aviam, totes les preguntes les em va per la targent, ho sí, has vist? Sí. No, intríngulis. Bueno, les entrevistes, en preparar-les, poc. I en fer-les, aquí com no tenim límit, normalment duren una hora o així. I al carrer, pues, depèn de... Sobretot al carrer depèn molt de la gent que em trobo. Si jo trobo a quatre personatges i ja em faré al carrer, ja està. I si no, he de fer jo la tonta, que tampoc m'importa. I com decideixes l'indret? On anar? O perquè ho penso, o perquè molts companys em diuen idees. L'Adrià Recasens m'ha donat alguna idea bona, també, no sé si el coneix. Sí. És part bon de golfes, l'Adrià Recasens. Va ser el primer presentador del carrer Major. Bon noi, no? Home, i fa el carnaval. Ara és el substituto, és la paspadilla del Virgili. La paspadilla sempre mola més que... Bueno, una altra cosa que volia saber és... cada setmana portes un polític, portes un d'això, No sé jo si aquesta setmana, com és que no hi havia entrevista? Se t'ha aixafat algú? Se m'han rajat. Ah! Rajat. Jo no ho diria. No ho diria, perquè el repescarà. Sí, exacte. Doncs mira, fes un llamamiento de cara a de portar dos regals. Ah. No, jo ja li diré, però a persona X que havia de venir al programa d'avui, que no pot venir, amb una justificació que jo em vaig creure, és veritat. Bueno, doble regal, no passa res. Doble regal, triple, o... Superar el futbolín i el xartrés de Viñuales és el listón. No? Molt bé. Bueno, doncs no respiris encara, que no m'ha acabat. Ara venen els jugacitos. Que fas tu, eh? Bueno, aviam, la de Ballesteros dimissió no cal fer-la, Perquè ja ho sabem que ho canta i ho diu a totes hores. Bueno... Per tant, aquesta no fa falta que li preguntem. Si Ballesteros dimissió era... Exacte. Ah, clar, que sí, sempre... Després, tenim els polítics, Laia, en aquesta casa venen a golfes i el programa de l'Ols. El rei Carlos. No sé si això com ho feu per coordinar-vos i no xafar-vos. O primer passen per allí, que hi ha més... Abans passaven primer per allí, ara crec que volen passar abans per golfes i després si tenen hueco truquen al Ricard. Per això el Ricard està una mica mosca, crec. Ah, sí? Sí. Sí, perquè quan venen aquí, just obren la porta i se'n van on estic jo, que estic al control tècnic, a demanar-me cita. No, molt bé. No sé si hi ha algun polític que ha vingut aquí abans que allí o... Viñuales, Calienta que sales, per exemple. Ah, Viñuales, després d'anunciar... Efectivament. I no sé si algú més, però vaja. Ah, i vostè fa de tècnica del senyor Laos, sí, efectivament. Tinc dues cares, ara, que m'agrada fer de tècnica, Molt bé. Bueno, i ara ell et farà un test perquè com és més pujat de tot, això jo no... Ho farà la Laia. Ah, bueno, però jo no tinc cap pregunta, Ah, com que no? Aquí, el test. Vinga. Aquí. Increïble aquest moment, que no me l'esperava. Encara estàs que no... Que sí, no t'esperes. La seva mare es diu Joana? La meva mare, no ho direm. On ho tenim, això? No ho direm. Si ho has dit, no? Sí, Joana. Joana, la meva mare també es diu Joana. Pregunta primera, Mira, ja m'ha robat les preguntes. Tri opcions. Vinga. Trivial. Ja vinga, que jo això m'encanta jugar. Ja amb qui aniries a fer una cervesa? A qui li donaries un tartazo i a qui li faries un pico? Vale. Ric Humà, Ballesteros o Viñuales? Era tartazo, pico i cervesa. Exacte. I era Ballesteros, sí, tartazo... Ric Humà i Viñuales. Ballesteros, tartazo, cerveja amb Viñuales i pico Ric Humà. Perquè crec que m'ho passaria millor amb el cerveceo amb Viñuales. I Ric Humà, un besito tonto, sin lengua, o lo que surja, ja veurem. Bueno,
No sé. Pensava que eren més pujades de to. No, és que encara no ha arribat el temps. M'he equivocat. Ja és la primera vegada alguna, que ho faig, això. Mira, quina ha estat l'entrevista política més catxonda que has fet fins ara i quina és la que menys t'ha agradat, la més tostón? Hòstia, no ho sé, la més catxonda. No sé, ajudeu-me a vosaltres si heu vist alguna o no sé, és que no me'n recordo ara, no sé, la que m'hagi agradat més. A veure, he de dir, va ser la primera, però jo crec que és la que va marcar. Herman Pinedo va venir aquí amb tot, va venir a jugar i mira que va ser la primera i li van fotre bastanta canya, I Pinedo ja és un amant del programa, així que igual diria la més catxonda, Pinedo. La més tostón. I el polític més tostón, el que no tornaries a convidar? Ara no es mullarà. No, no. No, que sí, però estic repassant, no me'n recordo. És que no ho sé. El més tostón... A veure, no dic perquè sigui més tostón, però era tan extremadament... Correcta, maja, simpàtica, Elisa Vedrina, del PP, que em va caure molt bé, l'entrevista molt bé, però era tan... correcte el que tu has dit, que era, bueno, no se li va agafar a ningun lloc, saps? Molt bé. Però molt bé, Molt bé. En quina d'aquestes tres dones t'aniries d'escapada de cap de setmana? Carla Aguilar, Sandra Ramos, Elisa Vedrina. Carla Aguilar. Té clar ràpid, eh? Sí, de cap de setmana amb els gossos. Clar, veus, així passegem juntes, fem multites i coses. Quin convidat encara no ha passat pel programa, no perquè no hagi rebut invitació, sinó perquè s'hagi negat o encara resistit? És el d'avui. Ara té l'oportunitat de... No, ara té l'oportunitat de fer un llamamiento. Bueno, no ha vingut... Josep Maria Cruzet, el presi del presi del port, no sé, però no sé si li ha arribat la meva invitació oficialment, perquè jo he intentat comunicar-me amb ell via premsa, no? I gente de su alrededor, però no sé si li ha arribat, però a mi m'han deixat amb el visto o amb una negativa. Amb el visto, el de WhatsApp. Presi, si t'ho passaràs bé, si... soy fan. Presi, vine a golfes, ja la temporada que ve, claro, però vine. Molt bé. Ara allò que preguntes als polítics. Ordena per prioritat aquestes accions. Menjar, dormir, sexe, fer una cervesa, presentar golfes... Hola. O fer el control del programa de la OZ. Mira, un moment. Són moltes coses. Ara mateix, en el meu estat actual d'ara, la primera és dormir. Perquè és que no dormo bé des de fa tiempo. Després, què m'ha dit? Sexe, menjar... Cervesa, fer una cervesa o Ricard Laoz. O golfes. I golfes. Ficaríem... dormir. Llavors... estic entre menjar sexe... bueno, fer una cervesa... espera un moment. Ficaríem... què he dit primer? Primer dormir. Dormir, vale. Sexe, menjar... Bueno, menjar és fer una cervesa. Bueno, és que fer una cervesa és importantíssim, també. Menjar i fer una cervesa juntes. No, fem abans de menjar, fer una cervesa, vale. Menjar... Bueno, i golfes, cuidado. És que, clar, és molt complicat. Golfes... Que la OZ es queda l'últim. Sí, això ho tinc clar, claro. I també tinc clar que primer dormir ara mateix. El que passa que, clar, i ordeno per prioritats físiques, eh? I després golfes m'encanta, però bueno. Ara sí, el té amb la Laia. Ara sí. Vinga, còctel o cubata preferit? Gin tònic. Ah, m'encanta perquè ara sabia que vindria això. Postura sexual preferida? Aquest diré el que vaig dir baixar i puig la bicicleta. Què és això? No, ara no. Ho haurem de buscar. La bicicleta. Que ens ho representi. La bicicleta. Ui, això sembla molt difícil, eh? No, és difícil. No. Has d'anar fent així a l'aire o què? Sí. Plat preferit? L'escudella. La setmana passada vas introduir nova pregunta als convidats, que era quan els hi media. No sé, jo no ho sé, la veritat. La teva xona. Mare de Déu, quin programa. Uau, és que això no ho sé, la veritat que no ho sé. O sigui, jo crec que els tios sí que s'ho han medit tots en algun moment de su vida, jo no. Jo tampoc, no sé. Eh? Llavors no sé senyor si hi ha Ramon? Mitjans estàndards... Jo no sé res d'això. Senyor Ramon s'ho va medir. Ah, senyor Ramon, no quan li medeix? A la meva època més no que Xavi Puig, això. Xavi Puig va dir 17-19. No ho sé, no m'he mesurat mai aquestes coses. Vostè creu que més o menys?
No sé, quan és això? 17-19, són 2 centímetres de diferència. Ja, és que el marge que em va donar Xavi Puig... Bueno... Vinga, següent, que es fa tard. Com no vol contestar, eh? Xiquets o la jove? Ninguna, ninguna. Ui, no es mulla. Minyons de Terrassa. És que no soc de ninguna, eh? Tinc coses a les dues colles, però no. Una peli, sèrie o llibre que tingui actualment enganxada. Pues, home, fa poc Stranger Things, que vaig veure la nova temporada, i jo que no veig moltes sèries ara mateix, quan es va estrenar la vaig veure. L'ha vist, senyor Ramon? Molt. No sé què és això. Stranger Things? No, ni idea. Jo he vist un capítol. L'ha de veure, i... sí. Bueno. És que a mi m'agrada molt, eh? El primer capítol m'ha espantat una mica, eh? Ah, és que van cap al terror, eh? És una que... miqueta, una miqueta. Li explota el cap amb una xiqueta. Oh, jo he fet spoilers! però a mi m'agrada molt. I ja està. Ja me l'he acabat, però és el que més enganxada ha estat últimament. Nàstic o Club Bàsquet Tarragona? Està menjant la seva propa medicina perquè són preguntes d'ell, eh? Sí... Nàstic o CBT? Bueno, el Nàstic aquesta setmana, xiquet. Clar, és que saps què passa? Que el Nàstic me xupa un huevo, ¿vale? Això ho dic jo clarament. Chaquetera. No, no, un moment, me xupa un huevo, però clar, està Jan Oriol, que és molt majo, que em va regalar la samarreta, que aquest cap de setmana hem fet una transmit i tinc un especial carinyo. I el CBT, per l'equip CBT de la ràdio també. Tot és per la ràdio, eh? En realitat me xupen un huevo los dos. Llavors, no sé què dir. Huevos que no tens. Eh? Huevos que no tens. Però bueno. Chaquetera, bueno. Chaquetera. Bueno, pues, com també he dit dormir ara mateix, pues ara mateix, el Nàstic. Venga. Platja preferida de Tarragona. Per favor, la platja de la Mora. Home, és no és la preferida, és que és la millor. I ara anem amb adjectius per consellers. Vale? Pinedo. Transfuga reggaetonero. O sea... Rico Ma. Enranyable. Carla Aguilar. que no em surt. Ah, no em surt, espera. Sí, Expliqui-li al senyor Ramon que segur que li diu. A veure. Carla Aguilar és autèntica. Ah. Sandra Ramos. Compi de fiesta. Compi no, de... no és un adjectiu, eh? Juerguera. Juerguera, divertida. Juerguista. Sí. Didac Nadal. Polític. Bueno. Proximitat. És polític, és polític. Paula Varas. Única. Elisabet Rina. Correcte, amable. Sí. No. Elvira Vidal. Està entre les cordes. Ho va dir. No, ho va dir Xavi Puig, em parla molt hippie. Hippie. Rubén Viñuelas. Viñuelas. Viñuales. Espera, és que no em surt l'adjectiu. El contrari a Ricomà, carismàtic. I Xavi Puig? Ah, Xavi Puig... comunicador. Comunicador, eh? Bueno... A veure, difícil, eh? Ja anem acabant, eh? Jo voldria saber, perquè sempre estàs cantant contra Reus i contra el Ballesteros i aquestes coses que fas, alguna vegada has tingut alguna reprimenda? Algú t'ha tocat una mica el clatell? No, no. No? No, no, no. De Reus tampoc? No, la veritat que no, no. Tal com a reprimenda, no. Comentaris de, oye, però no.
Molt bé. I acabem amb la pregunta del convidat anterior, que va ser el Xavi Puig, que va preguntar que expliquis... Esperi, senyor Ramon. Esperi, senyor Ramon, jo voldria fer una pregunta. Que li volen fer una pregunta. Senyor Ramon, jo voldria fer una pregunta a la Madame Rovira. A la Madame Rovira. A veure, li traslladem. Se t'està escuchando ahora? Ah, que arriben preguntes del públic. Ah, el públic. Madame Rovira, jo li volia preguntar, i ara l'enfoco directament amb la càmera, o sigui que tingui molta cura amb el que diu. Quin és el millor tècnic de golfes? Han passat uns quants. A veure, jo la pregunta... A veure, un moment, la tinc clara. No te ofendas, eh? A veure, jo diré... És bona aquesta, és bona. Jo diré Òscar, però pel simple fet que amb l'Òscar vam començar el projecte i em va ajudar molt. I Òscar també estava amb Mafalda. O sea, simplemente por eso. Però ara tu eres el millor tècnic. Ha d'apagar la ràdio. Ah, exacte. Luis, un Arnau Cero. Luis, que és el meu company tècnic, és el meu company de dicotomies. Clar, però he de dir Òscar, però perquè... He de dir Òscar. Bueno. No me'n recordo que anava, però jo El Xavi Puig va preguntar que expliquis amb detall i carinyo la recepta del teu plat preferit. Mira quina pregunta. Llavors, pots respondre-la, reservar-la pel convidat de la setmana vinent, que és com tocaria, o escollir de totes les preguntes que hem fet fins ara... Quina vols respondre, si és que te les recordes? Que... Per què no expliques com fer un bon xató, Laura? No. És que saps què passa? Sap què passa, senyor Ramon? Sí. Que jo no sé cuinar. Llavors, tampoc li podria explicar la recepta bé de l'escudella. Ja, clar. Llavors, si vol, ara llegir una altra pregunta. I, aquesta... I ara que viu sola, qui cuina? La gossa? No, jo cuino, però una escudella no. Coses a la planxa, fàcils, amanides fresquites i ja està. Sí. Escudella, jo n'he fet mai, per exemple. A teu pare, el seu pare cuina molt bé. Jo ho veig a les xarxes, efectivament. Escudella no he fet mai, per exemple. Un dia m'hauré de convidar a dinar. Ara, jo me la puc inventar. I a mi em va esclavitzar cuinant, una època. Cuidado, no inventes, tampoco. A veure, jo netejava. Em va arribar el tracte. Ella cuina, jo netejo. I comprava el menjar. Ella. Efectivament, veus, és que és un munt. I netejava o no? Sí, bastant bé. Sí, veus que sí, veus? Sí. És que jo, si vol una altra pregunta... La gent, les papereres de la redacció el dia següent de golf, sí, estan plorrades de llaunes. Pues bueno. O alguna pregunta que vulgueu? O una... És que jo, si voleu, és que no ho sé. La recepta de l'escudella? Ja t'hem fet moltes preguntes. Era si volia reservar-la per la setmana que ve. El que passa que a mi m'interessa, com és una merda de pregunta, gràcies Xavi Puig, em podríeu dir vosaltres una pregunta pel següent convidat, que és l'últim. Bueno. Que no us diré qui és, però... I podem fer dues preguntes? Sí, home, és l'últim programa, podem fer el que vulguem, vaja. Vale. Així millor que la recepta. Molt bé. Vinga. Estem pensant. Ah, va, clar, ara ja, la prisa no és, Si vols, mentre, pots demanar una cançó, perquè com l'entrevista és per tu, doncs... Pues... Ah, doncs vinga, una cançó. Mentre pensem... Doncs pues mira, ara mateix, una cançó... Fica'm una de Leiva, no? Louis Blaine. Que he anat al concert últimament i m'ha agradat. Molt bé. Nosaltres anem pensant, Vinga, s'acaba el temps. Jo ja la tinc. Ah, ja la té. Vinga. Preguntem al pròxim convidat o convidada quina és la situació més embarassosa que t'has trobat. Vale. Todo está en perfecto. Vale. I quina és la proposta sexual més pujada de tot que li han fet? Va, aquesta m'agrada. Ai, la meva no. La seva també, però el que és amb sexe ja és... Va per la línia, però... Sí. Fiquem dos rombos. Pues bueno, ja està. Ja podem desenxufar el programa. Sí, senyor Ramon, m'ha fet molta il·lusió que vingués, Sí, a mi no tant. Bueno, també. S'ha passat bé, Sí, saps què passa? Que aquesta temporada veig que el to amb els polítics ha millorat. Sí? Sí. Sí, jo també m'he notat, Amb això de els regals m'he ablandat, Ah, veus com jo sabia el això suor. Això dels regals... I llavors jo vull dir a les xarxes, vinc aquí a dir-te que vull una secció per la temporada que ve, aquí per ficar una mica de cordura, la què et sembla? La podem compartir, si vol. Oh, sembla bé. Home, heu fet un bon tàndem, Jo m'agradaria vindre aquí a fer algo tipus zapping, comentar coses que han passat la setmana. Tipus zapping. Coses destacades a les xarxes, tenim, coses virals. Tenim propostes, senyor bueno, Ramon. I la Rovira, jo ara ho he de denunciar públicament. Vull la meva secció a golfes. Vinc demanant... És que tinc una llau ara de seccions de golfes. Vinc demanant de l'octubre la meva secció a golfes. És veritat, De què seria? Bueno, en Mafalda hi ha algo, no? Ja en Mafalda demanava jo una secció. Sí, en Mafalda ja em pidia algo. De què seria la secció? Bueno, això seria...
això s'ha de discutir. Moncusí també demana una secció, és que tot el món demana. Bueno, però jo tinc preferència. Home, soc més gran. Bueno, però si li dono una secció, senyor Ramon, sí, ja la seva preferida seré jo i no Eduard Virgili. Ah, bueno, allí va i dos dies a la setmana, eh? I tu em portaràs una vegada bueno, més. Bueno, però dos dies i què va? Uns minuts. Jo li deixo una secció... Sí, és veritat. Vinc des de Cala Romana amb el bus i surto dos minuts. Efectivament. I jo li puc dinar, si no vol cervesa, pues... Aquí és tot més rato, la veritat. Ja, tres. Minuts que s'ha de partir amb mi. Exacte, no. Això també és veritat. És veritat. Bueno, fem tracte, mira. El dia que jo vingui em fiques unes pastetes i ja fem la nit. Això li diem a Quim Espinosa, jo li puc portar una miqueta de xartres. Xartres també està bé, eh? Ah, se m'ha acudit una altra cosa. El què? Quin regal de tots els que t'han regalat me puc emportar jo avui? Ah. Quin regal me regales a mi? Home, si vol, la... No, no. El cartronet, no? El futbolín. Efectivament, gràcies. No, el futbolín. El cartró de Bons Comerç de Didac Nadal. Ah, bueno, i què faré jo amb allò? Res, per ventilar la paella, els calçots. Per això és el pitjor regal. Ventili a la Dolors. També. Per això és el pitjor regal que he tingut. Ah, que fa molta calor, tenim una onada de calor fins a dir... Sí. No sé quants. Doncs mira, Bons Comerç per ventilar. Molt bé. Doncs au. I estem. Bueno, Laia, quina sorpresa. La veritat és que no ho esperava. Jo quan dic senyor Ramon dic, no ho podria ser, però... Senyora. Veus, al final has tingut entrevista, eh? I què passa la setmana que ve? Que és l'últim programa? L'últim programa. Però de la temporada, per sempre. De la temporada. No, no, va. No podem dir què passarà, no? No, podem dir. Sorpresa. Perquè no ho sabem. Sorpresa. Que no ho sabem. Sé el convidat o convidada que tinc. Ah, i és especial? Li agradaran les nostres preguntes? Sí. Ah, ja ho saps, qui vindrà. Sí. Ja veurem com surt d'aquesta entrevista. És polític o no és polític? És cantant o què és? No se sap. No se sap. Ja ho sabreu, no passa res. Està convidat, senyor Ramon? Ho veurem amb un anunci d'aquests de vídeos de TikTok, no? Home, per suposat, espero. Molt bé. Bueno, Laia, senyor Ramon, moltes gràcies, La veritat, no m'ho esperava, però per res, Molt bé. M'ha agradat això de que... És difícil les preguntes que faig, Cuidado. No hi ha busos, que acomiada el senyor Ramon, no, potser? Sí? Com vulgueu. Acomiada vostè, però no desenxufi res. No. Acomiadi, només. Molt bé. Au, xiquets, xiquetes, fins aquí el Golfes d'avui, Ja sé que us heu quedat per veure'm, Seguiu-me a xarxes socials, SR Ramon Tejaina. Instagram, Twitter, WhatsApp, TikTok i tot plegat, La setmana que ve més. Au, un saludo! Estem. Ara m'haurà de portar a Cala Romana, perquè no hi ha busos a aquesta hora.